El Hamlet no podria ser més emocionant. I encara que sembli que és incapaç d'emprendre cap acció, en realitat és un dels primers grans herois. Ara veureu una escena de la pel·lícula de Laurence Olivier. Alguns potser l'heu vist en l'anunci de la Polaroid o fent de Zeus a Fúria de Titans. Ai, ànima enfangada. Àngels, auxili. Tot podria anar bé. Ara que resa. Ara ho faré. I així anirà al cel. No parlis, fes-ho! Al paradís el malvat que l'assassina. Hola, Claudi. Vas assassinar el pare. Un greu error. La corrupció s'escampa per l'estat de Dinamarca i Hamlet en treu la porrialla. Atureu la mà, bon príncep. Qui t'ha dit que sóc bo? Ningú no desitjarà bona nit al bon príncep. Sé o no sé? No sé.